història del banc de sang, aquest projecte va començar a Portugal, a la Facultat de Veterinària de Porto, a través d'un veterinari, que és el Rui Ferreira, que és el director del banc de sang d'allà, i fa un parell o tres d'anyets es va muntar aquí. Allà porten 6-7 anys aproximadament, i aquí van contactar amb la Facultat de Veterinària, amb un responsable de la universitat, i van iniciar el projecte del banc de sang aquí a Espanya. També es va unir ara com a director també del Banc de Sang d'Espanya el Nacho Mesa, que és un veterinari que està a l'Hospital de València, i Ignacio Mesa, i llavors a partir d'aquí portem 2 o 3 anys en el qual estem intentant incrementar el nombre de personal, veterinari, auxiliars, per tal de poder abarcar tot el territori espanyol. Actualment estem amb 30 i pico centres col·laboradors, que són hospitals que tenen la nostra sang, utilitzen la nostra sang i la tenen com a magatzem per la resta de clíniques del voltant, per tenir una immediatesa més ràpida i poder accedir amb elles de manera més ràpida. Però periòdicament des de la Facultat de Veterinària surten moltes unitats cap arreu del territori espanyol. El projecte és molt innovador aquí, però està funcionant molt bé, la gent està responent molt bé, estan molt contents, fem controls de qualitat de tota la sang perquè tot sigui en unes condicions òptimes, i tot està anant molt bé, i esperem anar creixent i que s'animi més gent a col·laborar amb nosaltres. Nosaltres tenim una web que és www.bsanimal.es. Allà hi ha tota la informació, hi ha els telèfons de contacte, inclús es poden enregistrar onlinement, i a nosaltres ens arriba una notificació per poder contactar amb ells i poder concertar cita, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. Ens poden trucar també als telèfons que hi ha 3 telèfons publicats. Jo com a veterinari i els auxiliars o tècnics de laboratori fem tot el territori català. Anem per tot Catalunya buscant donants. Fins i tot ja ens estem plantejant anar a algunes zones de la resta de l'estat espanyol, on hi hagi donadors potencials, grups de gossos grans. Fem des de caçadors a particulars, fem gent de veïns que es reuneixen a vegades i ens truquen: mira, hem aconseguit tants gossos perquè pugueu venir. Vull dir, tothom que vulgui interessar, no només han de ser col·lectius, particulars, a vegades s'acosten a la facultat a treure sang, al igual que gats, també fem gats, i és a dir, tota persona interessada, jo me'n desplaço al lloc i extraiem sang. Tota sang extreta se'n va al laboratori que tenim a la Facultat de Veterinària de Bellaterra, de l'Autònoma. Allà tenim una sèrie d'auxiliars i tècnics que la processen. Llavors, de cada bossa de sang, a partir d'una sèrie de centrifugacions a les diferents velocitats, extraiem diferents hemoderivats. Al principi obtenim una separació d'eritròcits i de plasma. Llavors, de cada bossa podem obtenir diferents unitats i, per tant, cada gos pot ajudar a diversos animals. Puntualment, en alguns animals, segons les necessitats, també n'extraiem plaquetes. Una cosa molt xula també és que cada cop que la sang d'un gos és utilitzada per un receptor, el propietari rep un missatge en plan ha salvat la vida de tal animal, cada cop que la seva sang és feta servir. I llavors aquesta sang se'n va repartida per tot el territori espanyol en diferents hospitals i clíniques que hi ha per allà al territori. Bàsicament, l'extreure sang treus volum líquid, llavors el que bàsicament que beguin aigua, poden menjar, però sobretot que tinguin aigua a disposició, i res, i ja veus que s'ha de fer pressió una miqueta després de la donació per intentar que faci un coàgul i no taqui una miqueta de sang, però el gos es recupera perfectament, no hi ha cap necessitat especial perquè un gos sigui donant a posteriori. Sí, tenim, sobretot per la zona de Girona, tenim diversos caçadors que ja col·laboren amb nosaltres ens desplacem allà, i llavors és interessant perquè és un col·lectiu que sol tenir bastants gossos, llavors això ens permet que puguin ajudar a molts animals que estan hospitalitzats.
I també ells molts cops reben ferides de senglars i així, i també al final acabaran rebent també la sang que també oferim. Bueno, l'experiència amb el col·lectiu de caçadors és molt bona, tots estan molt predisposats, ens serveix molt el boca a boca i el anar-nos presentant a altres persones, i nosaltres estem molt contents. Quasi que el gos caçador és quasi com el gos ideal, és un gos que tolera molt bé tot, és molt fàcil de manejar i durant tot el procés d'extracció, que al final són 5-6 minuts, es porten molt bé i l'experiència és molt, molt bona amb ells. Ens encaminem a vosaltres perquè ens difongueu i la nostra experiència amb els caçadors és molt, molt bona. Us animem a tots els caçadors, no només de Girona, sinó d'arreu del territori català, que us apunteu a l'experiència perquè, a part de salvar vides d'altres animals, nosaltres també us ajudem una miqueta amb tot el tema del control veterinari del gos.